Avui hem registrat un prec al Consell de Comerç perquè la regidora de Comerç digui alguna cosa sobre la modificació de la trama urbana i el model comercial de la nostra ciutat. Ens estranya molt que un expedient com el que se'ns ha presentat de modificació del Pla General amb la incorporació d'ús comercial a pràcticament tota la ciutat, fins i tot en zones on no hi ha ni un habitatge, no hi hagi hagut un debat, una reflexió, una participació sobre què volem exactament o què proposa l'equip de govern. Per això el que demanem és que s'obri aquest procés, liderat per la regidora de Comerç, que, com dic, de moment no hem sentit quina és la seva opinió sobre tota aquesta transformació, on hi participin, evidentment, els sectors afectats directament, comerciants, consumidors, la universitat, etc. Per què ho diem? Doncs perquè, per exemple, les associacions de comerciants dels barris de la nostra ciutat creiem que han de saber, han de ser partícips i han d'entendre per què es fan aquestes modificacions, què implicarà, quin tipus de comerç es podrà implantar a la Bordeta, a Balàfia, a Magraners, a Pardinyes, etc. Amb això, Esquerra, el que volem és posar sobre la taula el debat sobre un model comercial que ara, veient aquesta modificació, creiem que no té massa nord, no? Sinó que simplement obrir-ho sense saber molt bé què volem. Aquest creixement és possible, en certa manera. De fet, volem recordar que ja podia haver avui construït un centre comercial al Pla de l'Estació i per culpa del concurs que va treure l'alcalde, on se va lligar l'operació del centre comercial en la construcció d'habitatges, no tenim aquest centre comercial, no pas perquè estigui prohibit, sinó que Esquerra va defensar que hi pogués ser també aquest creixement. I per tant, posar sobre la taula aquest debat. Per què en una zona com l'Are, una zona on se diu que es construiran 4.000 habitatges i on encara no hi ha ni un carrer, ja creiem que allà hi pot haver ús comercial? És possible que sí, però això ja ho veurem si realment es fan els pisos, cosa que nosaltres dubtem que comenci la construcció d'aquesta àrea residencial estratègica. Altres canvis que hem vist i que ens preocupen és, per exemple, l'eix comercial i el carrer Cavallers, sobretot l'eix comercial, la zona, el cor del comerç de la nostra ciutat, on ara el Pla General passa de donar-li un ús prioritari comercial, que és el que té, a donar-li un ús prioritari residencial. Això no ho entenem, evidentment és un canvi que no té cap explicació de moment, o com a mínim no ens han donat, i creiem que aquest canvi, com els altres, mereixen tenir aquest procés de debat, de reflexió i de participació per part de tota la ciutat.